Molt bona vesprada, autoritats, festers, retxines i festes germanes, president, clavaris, amics tots. Un any més, l'Associació Cultural de l'Horta vos convida i vos dona la benvinguda a l'acte de la solemne proclamació de la Reina de l'Horta de València. Enguany, com podeu contemplar, el celebrem al Real Monestir del Puig de Santa Maria, un marc incomparable o no tan sols per la seva bellesa, sinó per la història tan gran que guarda per a tots els valencians. Pues concretament va ser el Puig de Santa Maria el lloc triat en l'any 1237 pel rei Jaume I per a emprendre la conquesta del Regne de València. I així, dins dels esplendorosos monestir que destaca entre el ric Perxell de l'Horta, junt a la mar Mediterrània, està la imatge de la patrona del Regne de València, la Mare de Déu del Puig. Avui, este monestir, al igual que tots vosaltres, sereu testigs d'excepció del nomenament i proclamació de la màxima representant de les festes i tradicions de l'Horta valenciana. Una sèrie de festes i costums que es mantenen vives gràcies al treball i l'esforç dels festers encapçalats pel president i fundador Emmanuel García i Pardo i Suárez. Rebrem-lo en un fort aplaudiment. Molt bona vesprada a totes les autoritats, pare Melchor i pare Cristian, falleres majors i retxines de cases retxinats i de festes germanes, presidents de diferents entitats culturals i festives, tots els així presents, i en especial a Empar, del Remei Cosido, component de l'acord d'honor de la Fallera Major de València 2015, i s'ha brindat per a ser la presentadora de l'acte que obri el nou cicle festiu de l'Horta Valenciana, l'acte de proclamació de la Reina de l'Horta de València. Moltíssimes gràcies, Empar. Els festers de l'Associació Cultural Horta t'estem tremendament agraïts i per la meva part vull dir-te que estic molt content i orgullós que tu, com una de les màximes representants de la festa més gran del món, sigues avui la presentadora de l'acte de proclamació de la Reina de l'Horta de València, perquè com a valencià admire i respecte a les falleres majors de València i les seues corts d'honor per tot el que signifiqueu. Moltes gràcies. Un acte que gràcies al pare Melchor i al pare Cristian s'engrandís més encara deixant-nos celebrar així dins d'aquest esplendorós e històric Reial Monestir del Puig de Santa Maria. A l'entrada del Museu Nacional de la Imprenta, recordant d'esta forma que el primer llibre imprès de tota la península sigui en València, motiu de sentir-nos els valencians més orgullosos encara, com per estar també rodejats del ric Perxell, que és l'Horta, considerat com el jardí més gran de tota Europa, un jardí que té un antiquíssim i ric passat, que mai devem de donar de costat. Polítics i particulars el tenim que posar en valor i defendre. L'Associació Cultural Horta, junt als seus festers i simpatitzants, posem el nostre graner d'arena per mantenir viva l'essència de la nostra terra, la que en son dia varen reflectir en pintura els nostres més insignes pintors, com Sorolla, Benlliure o en lletres com l'immortal Vicente Blasco Ibáñez, entre molts més artistes que es quedaren impregnats per la bellesa del nostre paisatge, plasmant-lo en obra d'art. Avui, aquesta entitat treballa des de fa 8 anys en recuperar festes perdudes, ensenyant als més menuts els nostres jocs, promovent sempre els nostres productes, com la taronja i l'orxata, sense deixar de costat la nostra gastronomia, música i balls, nostra rica indumentària i arquitectura, i per supost, nostra llengua valenciana. Per tant, avui, el càrrec que proclamem no és qualsevol cosa, pues la Reina de l'Horta representa tot lo valencià, les nostres més pures arrels, les que més ens identifiquen com a poble i ens fa sentir orgull per la nostra terra. I és que tot això ho sent de cor nostra Regina, pues ja tots sabem que la senyoreta que anem a anomenar ja ha demostrat ser una gran valenciana, que ha complit en tot el que el carrer comporta. Valencians i valencianes, forasters i amics tots, els ací presents, alcem-nos per rendir homenatge i proclamar als 4 vents a la Reina de l'Horta de València, a la senyoreta Esther Vicent i Sanchís.
llum del seu sol. És reina i sultana de la música i la festa, en la vida del juliol.
Moltíssimes gràcies, Daniel i Adela, que una volta més t'has volcat a ajudar-nos en el que ha fet falta, perquè tot isquera de meravella. Gràcies als dos per deleitar-nos en el vostre art i mostrar als avui presents aquesta mostra de folklore valencià. Mil gràcies. Excel·lentíssima reina de l'Horta de València, per fi ha plegat un dels dies que tant esperaves. Un dels dies més grans del teu esplendorós regne. Però no tan sols per a tu, sinó per a mi, també, perquè si l'any passat et presentava soles com a reina, avui et proclame com a reina i sobretot com a amiga. Amiga de veres, de les que es pots comptar en els dits d'una mà i encara els sobrendits. Junts hem compartit un any inolvidable i espectacular, ple de vivències úniques, disfrutant d'allò que més mos agrada a nosaltres, València i les seues festes. Hem tingut la gran sort d'haver nascut en la millor terreta del món i que el destí mos hagi creuat per a disfrutar de tantes bones coses junts. I això, si ho tenim que agrair a una persona, és a Roberto. Ell sigue que et parla de l'Horta i es digue d'apuntar-te, de veres. I de veres, sigue el millor que mos podria haver passat, als dos. I a València sencera, sobretot als que estimem les tradicions i el vell jardí que és l'Horta de València. Pues la Vega de València es mereix una gran representant i els que coneguem a Esther podem donar fe que és una xica responsable i sèria en el càrrec, que estima i defèn tot lo valencià, que poca gent com ella lluís les gales del tratge llauradora en tanta naturalitat, com ella, que ho viu amb molta alegria i intensitat, que no vol perdre's res, festera a més no poder, sempre en un somriure que fa gala i homenatge al dit de som l'alegria de l'Horta. I és que és de veres, ni res ni ningú ha fet que pergues la felicitat i la il·lusió per representar a la teua terreta, en cap segon, el teu regnat. I això has de fer en el segon any. Continuar portant un gran i bonic somriure, sentir-te més orgullosa encara i que tots, al veure desfilar, diguen ahí va la representant de l'Horta Valenciana, Esther Vicent i Sanchís. Ara en part, l'Associació Cultural Horta ha volgut nomenar-te festera d'honor de l'Horta de València. Per tant, ara Esther t'entregarà el quadre que t'acredita com a tal i et volem tornar a donar les gràcies per la teva col·laboració en participar en este acte i dir-te que tens les portes obertes de l'Horta, sempre que vulguis. Moltes gràcies. Reina de l'Horta de València, te dona la paraula. Senyor president de l'Associació Cultural Horta, senyores i senyors, bona vesprada a tots. En primer lloc, gràcies per estar esta vesprada així, acompanyant-nos en este motiu acte de proclamació de la Reina de l'Horta 2017. És per a mi un plaer dirigir-les la paraula.
des d'este lloc, a qui tenim el plaer d'agrair al pare Melchor per deixar-nos celebrar este gran acte en gran emblemàtic reial del monasteri del Puig. Encara que, com tots ja sabeu, per a mi no és una despedida oficial, però no volia deixar de dirigir unes paraules. Resumir totes les experiències viscudes a lo llarg d'este any. Unes magnífiques experiències que m'han fet descobrir moltes festes i cultures de la nostra terra. Gràcies a les persones que se dediquen a llaurar els camps, als que devem tot el reconeixement i respecte a la llavor que realitzen, exposta ante les inclemències del temps que durant dècades venen suportant. Els llauradors han sigut sempre persones molt apegades a les seues particulars costums, a les seues festes i a les seues tradicionals professors. És per això que la llavor d'esta associació és promoure totes aquestes festes, que al llarg del temps s'han anat perdent, com és el cas de la Festa de la Immaculada, recuperada per nostra associació gràcies al treball del nostre president. Però per a celebrar esta festa tenim que agrair a l'Ajuntament de Poblenou i a Don Lluís, rector de l'Església, per donar-nos l'oportunitat de cedir-nos els seus locals per a l'associació, com és el cas també de la Creu de Maig plantada en la plaça de l'Església de Poblenou, una pedania situada en el port de l'Horta de València. Són tantes les coses viscudes durant este any que no m'agradaria oblidar-me de ninguna, però començaré per descriure un dels dies més importants, el dia de la meva exaltació. Un gran dia ple d'alegries, sorpreses i moltíssimes coses difícils de descriure. Els sentiments que se senten en aquest moment. Però darrere de tot això n'hi ha unes grans persones que van fer que se poguera fer realitat. En primer lloc, el periodista Roberto Sauquillo, per la seva col·laboració volguem fer de presentador. A la Societat Musical Ciutat Vella de València, per oferir-nos un magnífic concert. I a tota la gent que vulgui participar per a que tot isquera de la millor manera possible. Però, com no, oblidar-me de l'Ateneu Mercantil de València, per cedir-nos el seu gran saló Estors per a celebrar un acte tan important per a l'Horta de València. Tampoc oblidar a la penya del Carro de Massanassa, per deixar-nos realitzar un gran reportatge de fotografies valencianes, representant una grupa valenciana, i sobretot, el més important, convidant-nos a ser partícips en la gran festa de Sant Antoni. Este any també he tingut l'ocasió d'assistir a altres professons com la del Crist de la Salut del Palmar, la professó de Sant Bull, que és la més antiga de València. Una professó que se du a terme en el casc antic de València, respirant l'ambient festiu per els seus carrers. El barri de Sagunt també ens va acollir en la seva professó del Crist de la Fe. Altres professors importants a les que no hem faltat han sigut la professó de la Mare de Déu dels Desemparats i la professó de la Festa Grossa de València, el Corpus. Agrair a dues persones que ens han volgut acompanyar immortalitzant aquests moments. Gràcies, Lluís i Rodrigo. Gràcies a la Federació de... Un dels altres actes que ha realitzat l'associació este any va ser la nit del Valls. I per aquesta nit no pogueren tindre millor acompanyament que Raúl Luis Chillerón i el grup del Valls del Puig, on el nostre president, Manu, va voler debutar dedicant-nos unes sardanes. Donar les gràcies a tots els que vulguereu estar amb nosaltres eixa nit. Al grup de danses de Pedralba, Adela León i Daniel Martínez, per estar així un any més oferint-nos els vostres tradicionals balls valencians. A l'Ajuntament de València i al seu regidor de festes, per la seva invitació a l'exaltació de la Fallera Major de València 2016 i donar-nos l'oportunitat de gaudir d'una mascletà des del balcó de l'Ajuntament. Gràcies per totes vostres llavors cap a l'associació. No oblidar-me tampoc de les nostres festes germanes, com és el cas de Castelló, gràcies a la gallata 18 Cremor per convidar-nos a l'ofrena a la Mare de Déu del Lledó i tinguem sempre les portes obertes per a rebre'ns. I en el cas d'Alacant, gràcies a la Federació de Fogueres per donar-nos també l'oportunitat de desfilar en l'ofrena a la Mare de Déu del Remei. No m'ho vull estendre molt més, però ara és el moment de dirigir-me a una persona molt estimada per a mi, que es troba així en aquest moment. Ella és Empar, nostra presentadora, una dona valenciana que sent i viu amb molta passió totes les nostres festes i tradicions. Vaig compartir en ella un meravellós i inoblidable any 2003. Varen viure juntes el somni de ser falleres majors infantils del nostre volgut sector. Empar, aquest any no n'hi hagué sort, però 12 anys després van reconèixer la teva valenciania. Siguem seleccionada una de les 12 senyoretes components de l'acord d'honor de la Fallera Major de València 2015. Gràcies de tot cor. Saps que sempre t'estarem agraïts i sempre tindràs obertes les portes de nostra associació. És un honor per a nosaltres que no dubtares en acceptar ser la presentadora d'este acte. Molts besos, amiga. I per a concluir, no puc deixar de dirigir-li unes breus paraules al president de nostra associació, que treballa per a mantenir vives totes les nostres arrels i cultura de València i la seva horta.
Hem viscut un magnífic any. Hem acudit a un muntó d'actes i lo millor de tot era que sempre teníem ganes de més. Gràcies a tu i als nostres festers de l'associació per el comportament que heu tingut cap a mi. De veres que me sent molt orgullosa de poder representar este càrrec, descobrint grans festes i cultures de la nostra volguda terra valenciana. Però no menys important és agrair a tota la meva família i gent que heu volgut compartir amb mi aquest regnat. Sense vosaltres no hauria sigut possible este magnífic any que he tingut. Gràcies perquè m'heu fet sentir-me com una verdadera reina. Sols me queda per a dir que per a una persona tan valenciana i a qui li agrada sentir totes les nostres festes des de lo més profund, ha sigut una experiència enriquidora, en la que ens han rebut especialment en tots els puestos en els que hem representat. Ha sigut una vivència que mai oblidaré. Moltíssimes gràcies de tot cor a tots. Visca l'Associació Cultural L'Horta i visca València! Moltíssimes gràcies per la super. Això no ho tenia apuntat així. Moltíssimes gràcies, de veres. Hem sentit molt feliç de poder acompanyar-nos avui i d'aquest homenatge que m'ha volgut fer. Esther, per a mi és un plaer estar així. No vas dubtar-ne un segon. Tenia clar. Avui estaria així amb vosaltres compartint això, una part de la nostra festa que tant ens agrada i no podia ser d'una altra manera. Les teves paraules excel·lents, com sempre. Ara, per a que quede constància del teu nomenament, el nostre president et farà entrega del quadre que t'acredita com a regina de l'Horta de València l'any 2017. Sols em queda desitjar-te un feliç i meravellós regnat i que, com sempre has fet, disfrutes de les nostres festes tan intensament com l'any passat i com sempre. Ja que estem segurs que tornaràs a viure un any més fent que tot siga inoblidable. No deixes mai de somriure i de contagiar-nos la teva felicitat. Enhorabona per l'any que avui comença i per el regnat que tornaràs a disfrutar, perquè en aquest cas les segones parts sempre seran millor que les primeres. Moltíssimes felicitats. I ara donarem pas a totes aquelles persones i entitats que avui han volgut estar així acompanyant-te en el dia de la teva programació. Adela, León i Daniel Martínez. Per la seva gran col·laboració rebran de mans de la reina de l'Horta un obsequi en record d'aquest acte. Presidenta del Ateneo Blasco Ibáñez y festera de l'Horta, Isabel Oliveri González.
l'Associació Cultural L'Horta, Luis Castelló i Rodrigo Fernández. President, Plataforma Valencianista, Àlex Esteve i Caballero. Falla, Guillem Sorolla Recarrero. Fallera Major, Francisca Latorre Latorre. La nostra falla veïna, Falla Universitat Politècnica Camí de Vera. Fallera Major 2016, Anna García i Montalbà. President, Francesc Ramos Ramis. I per últim, Casa Andalusa de Tavernes Blanques. Disculpeu-me, m'he deixat una pel camí. Casa Regional de Canàries en València. Reina de Canàries, Yaiza Rodríguez. Presidenta, Diana López. I bueno, per a finalitzar, vos demane que se poseu tots en peu i cantarem el nostre himne regional. Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots a una veu, germans fingau, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor i este pau.
és la veu de l'aigua cantis d'alegria, acordats al ritme de guitarra moral. Paladins de l'arte ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus surten a tots sardins festenen un llapis de murta i de roses fines. Rimes daurades, els paradisos de les riberes, pengen les arracades, veig les arcades de les palmeres, palmeres sona la veu amada i en potentíssim mirant de sol. Notes de nostra albada, canten les glòries de la sol. Anunciant en peu al sense i nostra Déu, la llum salve d'un sol Una vegada més, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i per haver vingut que jo avui estigués acompanyant-vos. Donar-li també la més sincera enhorabona novament a Esther i agrair a l'orxateria El Sequer, Lo Blanc i dels Sarriers per la seva col·laboració oferint-nos l'orxata i fartons que ara degustarem. Moltíssimes gràcies i fins sempre.